Estem poc per Sant Jordi i les editorials ja fa setmanes que estan treballant a contrarrellotge per tal de tenir totes les novetats literàries a punt. És el cas, per exemple, de l'editorial Oliveres, que en aquesta ocasió ens presenta ni més ni menys que 16 llibres amb temàtica garrotxina o amb autors propis de la comarca de la Garrotxa. A aquesta hora tenim amb nosaltres en Josep Oliveres, que és el seu responsable. Què tal, Josep, com estàs? Hola, gràcies. Bé, escolta, ben enfeinat. 16 publicacions, déu-n'hi-do, no? Sí, són moltes, eh? Encara que sembla, pot semblar que és una xifra petita. 16 de només autors locals d'Olot, principalment, però de la comarca de la Garrotxa, són molts, perquè estem parlant de només, i tu ho has dit molt bé, de la comarca, sense comptar que nosaltres treballem en autors de tota la província de Girona i part de Barcelona. Uh-huh. Que són molts més el que hem de preparar per aquest Sant Jordi. Quin és una mica el criteri que escolliu a l'hora de decidir si publiqueu o no publiqueu una novel·la o un treball? Bé, nosaltres no ens tanquem a qualsevol gènere, o sigui, no som especialistes en un determinat tema. Nosaltres estem oberts a qualsevol temàtica, sempre i quan nosaltres veiem que el que ens presenta en aquell manuscrit, diguem-ho així, per poder-se convertir en un llibre, tingui la qualitat suficient per anar al públic. I nosaltres, des de l'editorial, hi ha un comitè de selecció i cada proposta que ens venen i ens proposen ha de passar aquest filtre, no? Que realment és el filtre que hem de fer a les editorials. A diferència de l'autopublicacions, nosaltres hem de ser rigorosos a què ja podem publicar i pot despertar l'interès del públic en general i què de moment s'ha de treballar més o no es pot. Nosaltres no podem ser ni jutges d'una determinada temàtica, perquè de públic hi ha per totes les temàtiques i el públic de pes ja escollirà quin és el gènere literari que li és més afí segons els seus gustos. Però, en certa manera, heu de fer una mica de jurat, no? I, per tant, en conseqüència, ja feu també de jutges. Sí. I això no ha de ser fàcil, dir-li a algú que et porta un treball, és mira, això necessita millorar. Tens raó, perquè realment és molt difícil, eh? Jo sempre ho dic, pel que li publiquem podem ser uns angelets, pel que li hem de dir que no, ostres, és difícil. És difícil, nosaltres mai diguem que no a una persona o un autor o autora, perquè creiem que, és clar, quan una persona escriu és una feina vocacional, ho fa perquè li agrada. Quan ens ho presenta és que aquella persona està completament convençuda de que allò està bé. Després, el que no podem fer nosaltres és dir-li que no està bé, no som rigorosos d'aquesta manera, hem de tractar aquelles persones amb una sensibilitat especial com requereix la literatura, perquè potser no és que no ho hagi fet bé, però ha precipitat el tancament d'aquest llibre. Clar. Poder per les ganes de veure el seu llibre publicat ho ha precipitat i ha dit, bueno, ja està prou bé. I nosaltres no volem trencar aquella afició, perquè a una persona si li dius això no està bé, a lo millor se refreda i perd l'interès a continuar a escriure. I potser és un valor a tenir en consideració. En canvi, nosaltres li diguem, mireu, això s'hauria de treballar més, us posem un any, no ve d'aquí un any per veure la llum, doncs, el llibre, però treballo més. I ens hi hem trobat en altres ocasions que al cap d'uns mesos, siguin 10, 12 o 16, tornen a venir, ens tornen a ensenyar la proposta i dius, uau, quina diferència, ara sí. I era qüestió de temps, de precipitat. Uh-huh. I això és una cosa que nosaltres ho hem de tenir en compte, perquè no vol dir que no ho hagi fet bé, sinó que no hi ha dedicat el temps suficient, que és molt diferent. I el resultat, òbviament, també canvia d'un de l'altre, siguent el mateix autor o autora, i a la mateixa vàlua. Josep, a vegades veiem a les pel·lícules que aquells que es volen dedicar a la literatura els hi costa molt. Això és realment així, per tant? Sí. El grau d'exigència pot arribar a ser molt gran? Sí. Nosaltres som molt i molt estrictes i rigorosos i exigents. La paraula és aquesta, molt. Perquè nosaltres, com ens venen a les oficines d'editorial, diguem, penseu que nosaltres som molt i molt exigents, però és que el públic encara ho serà més, eh? Clar. No és fàcil enfrontar-se amb el públic, s'ha d'estar molt segur que el que tu ensenyes i ofereixes sigui amb molta qualitat. Després, òbviament,
i estem parlant de gustos. Hi haurà gent que li agrada una temàtica, hi haurà gent que no, però que la qualitat sigui superior. I això costa, i per això exigim molt. Tot i així, quan nosaltres publiquem un llibre que ja han arribat a aquesta alçada de qualitat, no vol dir que llavors sigui planer, no ho és. I nosaltres hem de fer una mica de, jo no dic psicòlegs, però sí de mentalitzar els autors, perquè a vegades venen i quan nosaltres diguem està molt bé, aquest text ja pot anar a doncs, convertir-se en un llibre, diuen, bueno, diu, així ja he fet el més difícil, he passat el sedàs. Dic, no, has passat el 50%. Que és el nostre sedàs. Ara hem de passar al públic, hem d'arribar al públic, i no és fàcil. En totes les arts, jo ho dic, en totes les arts, cinema, pintura, literatura, escultura, costa molt. Les arts és algo que la gent exigeix molt, has de crear un estil propi, i arribes al lector o l'espectador, diguem-ho en termes generals, però amb un grau d'exigència molt fort, però també amb un grau de compatibilitat molt gran, perquè hi ha molta competició. Vull dir, hi ha molt d'autor, i concretament en literatura, hi ha molt d'autor, se publiquen molts de llibres, i sortir al mercat amb un llibre, novel·la, és igual que sigui novetat, no implica que sigui sinònim de venda. Jo a vegades ho he dit i pot semblar una mica risori, no? Que jo li dic una cosa que li diu, sabeu que aquesta vida sempre ens han dit que havien de fer tres coses. No ho diré potser amb l'ordre correcte, tenir un fill, plantar un arbre i escriure un llibre. Jo li dic que ens han explicat la meitat de la pel·lícula. Aquesta només és la meitat, que és la més fàcil, que no vol dir que sigui fàcil, però és la més fàcil. El difícil és plantar, o sigui, regar l'arbre cada dia, pujar el fill i vendre el llibre. Per tant, lo difícil sí que és molt difícil escriure-hi amb una qualitat, però després, tant o més, és vendre el llibre per la quantitat de llibres que es publiquen. Escolta, Josep, i aquí a la Garrotxa, què ens interessa des d'un punt de vista literari? Quan surten novetats, una mica què copses? A partir de tot el que tu vas editant, hi ha algun gènere preferit per part del lector? El lector majoritàriament és de novel·la. Nosaltres publiquem doncs, tot tipus, com hem dit abans, de llibre, fotografia antiga, poesia, contes, novel·la, i dintre de la novel·la qualsevol tipus, novel·la negra, romàntica, etc., biografies. Però majoritàriament la gent, per lo que són dates de Sant Jordi, el que s'emporta, diguem, la rei de tot, és la novel·la. La gent va a buscar novel·la. Hi ha altres tipus de llibres que potser no és tan literari i es venen en diferents èpoques de l'any. Però el Sant Jordi, preferentment novel·la. Hem de comptar que a Sant Jordi estem amb les ventes del 66-67% de les ventes de tot l'any. Per què? Doncs perquè hem de comptar que hi ha una part de la població que compra el llibre perquè és la tradició. I això ens va molt bé. Ojalà tinguéssim tres Sant Jordis. Tres Sant Jordis a l'any. Durant l'any seria fantàstic. Però, principalment, aquestes dades, concretament, la gent va buscar novel·la. Avui hem convidat en Josep Oliveres perquè tenim ganes de que ens presenti aquestes 16 novel·les que té a punt, que té preparades, 16 novel·les, o 16 llibres, vaja, de temàtiques diferents, fantàstiques, que avui tenim la sort de comptar aquí amb una representació. Perquè si una cosa fa molt bé l'editorial Oliveres és dedicar biografies o dedicar llibres a personatges concrets. Per exemple, aquí, sense anar més lluny, tenim la història d'en Mamadou Dembélé, que ja sabeu que va ser un dels premiats en l'últim Premi Garrotxí de l'any i que té una història apassionant, en Mamadou. Exacte. Hem de comptar que ara nosaltres sempre programem els llibres de que han de sortir cada any, un a l'any anterior. O sigui, tot el que nosaltres ara estem publicant ho vam decidir a principi 2022 i ara ja estem decidint el que publiquem el 24. Clar. I nosaltres com van decidir, van dir, és un personatge molt important doncs, que li hem de donar doncs, l'oportunitat de donar-se a conèixer amb una biografia. Ara, doncs, recentment, ha entrat en els mundials per anar a competir amb els propis mundials, però hi ha una notícia que encara quasi ningú no sap, que està fent una pel·lícula. Està fent una pel·lícula molt interessant que se presentarà amb el concurs de Sant Sebastià, amb uns actors molt bons, i ell serà un dels protagonistes. Vull dir que
és un noi que, tot i aquesta dificultat que té, que és la visió, una dificultat que per nosaltres podria ser molt, molt important, perquè hem de comptar que la gent són molt visuals, doncs ell, tot i tinguent aquesta dificultat, ha tirat endavant i ha sobresortit doncs, en diferents aspectes, però sobretot amb la natació. Molt bé. Per tant, en Mamadou Dembélé, protagonista d'una de les propostes, també en tenim una sobre el balandrau. Sí, concretament d'en Conrad Vila. Ell és el quart llibre que li publiquem, va fer una trilogia de L'ull d'Horus, i concretament doncs, aquest tracta de... És una novel·la inspirada doncs, en fets reals sobre aquesta típica muntanya que molts alpinistes han anat fent i que, per desgràcia, a vegades aquesta muntanya ha ser doncs, lloc de desgraciats accidents. I també tenim en aquest cas una novel·la, no? Molt interessant, sobre l'origen de la llegenda de la Rosa i el llibre. Exacte. La Marta Soy, és el seu primer llibre, ens ho va proposar, és un llibre molt interessant, perquè està escrit a partir d'un pergamí que el seu pare va localitzar de l'any 1100 i poca cosa més, del segle XII, i tractava doncs, sobre això, la rosa i el llibre. I a partir d'aquesta documentació doncs, va anar fent un treball i desenvolupament. Concretament, amb aquest llibre, nosaltres sempre pensem en la rosa de Sant Jordi vermella. Clar. Doncs era blanca, era blanca. Aquest document parla d'una rosa de color blanca. I a partir d'aquesta documentació ha anat desenvolupant doncs, aquesta història amb un guió i una mica novel·lesc. Ara en parlàvem fa uns instants del cas del balandrau. Ens interessa molt el que passa aquí a casa nostra. És a dir, ens agrada tenir a casa un llibre que ens parli molt de les coses pròpies de la zona on vivim? Moltíssim, moltíssim. O sigui, nosaltres pràcticament 90% dels llibres que publiquem són autors locals, sigui de cada comarca i, com he dit, de tota la província de Girona i part de Barcelona. Però sempre nosaltres entenem que o l'autor local de proximitat, quilòmetre zero, és igual com li volem denominar, és molt interessant que ens parli de casa nostra. I va lligat potser amb la condició que l'autor és local. Clar. La gent quan va comprar un llibre d'un autor local no espera que ens parli d'un lloc de 2.000 quilòmetres de distància, espera que ens parlin del que coneixem, del quotidià, del que tenim a prop, de les mateixes coses que l'espectador pot haver vist, doncs l'escriptor li està explicant, sigui novel·la, sigui un fet històric, li agrada això. Jo suposo que va lligat una cosa amb l'altra. I per això nosaltres, amb l'autor local, que pràcticament donem paraigua a l'autor local, que és la nostra prioritat, doncs també demanem que siguin doncs, fets, històrics, novel·les, però de proximitat. Et demanava això perquè ara aquí, entre mans, tinc un llibre molt, molt, molt xulo, un llibre molt interessant, que podeu veure ara mateix. A mi m'ha fet molta gràcia, jo ja l'he pogut fullejar, i a més, amb una persona de la Vall de Bianya. I vaig quedar parat de com s'hi va enganxar el llibre, no? Perquè, clar, sobretot, en aquest llibre, gent de totes les edats hi trobarà alguna cosa que la traurà. Estem parlant d'aquest llibre que es diu La indústria, el comerç i els oficis de la Vall de Bianya, és obra d'en Manel Soler, i la veritat és que és xulíssim. Explica'ns com va sorgir la possibilitat de fer aquest llibre. Sí, això va ser doncs, a través de l'Ajuntament de la Vall de Bianya, vàrem parlar amb el seu alcalde, en Santi Reixac, i ens va dir, si ens veiem en cor, de fer un llibre sobre aquest tema. I nosaltres vam dir, bueno, això ho intentarem, perquè quan és un llibre històric, no hi ha un arxiu concret que guardi molta documentació d'aquell municipi. Després, és una mica de treball, que jo en dic de formiga, d'anar buscant, trucar portes casa per casa, a veure què ens poden explicar aquesta documentació oral, si tenen documentació escrita, si tenen fotografia per l'apartat visual del llibre. I això és un projecte que comporta, no dic temps, perquè podríem parlar d'anys. Aquest estem parlant de com varen començar fa 5 anys. 5 anys, i aquest any l'hem donat per tancat i ja està publicat. El que no està és presentat, perquè això, clar, ja ho decidirà l'alcalde el dia que vulgui. Però són 5 anys de treball.
perquè també hem de comptar que aquest llibre comença amb l'ofici, amb la indústria ofici més antic del 1640, que hem pogut recular doncs diverses centúries enrere, i trobar aquesta documentació és bastant difícil. Clar, perquè m'imagino que, a més, fer un llibre de temàtica històrica, i sobretot quan parles de municipis concrets i parles de la seva gent, la rigorositat ha de ser màxima, no? Perquè corres el perill de deixar-te algú que pot haver sigut molt o poc important, però que també es mereixeria sortir-hi per algun o altre motiu. Aleshores, aquí s'ha d'anar molt de compte, no? Sí, d'aquí ve aquest temps de poder tancar un llibre. Tot i així, nosaltres tot el que posem en un llibre ha d'estar documentat, ha de ser molt rigorós i hi ha d'haver una bona base científica, o a vegades també ens trobem amb documentació, com he dit abans, oral, gent gran que ens expliquen coses, després, o fets. Després, aquells fets, òbviament, sí que hi pot haver alguna cosa que no és molt puntualització exacta, perquè hem de comptar que la memòria a vegades ens juga una mala passada. Poden recordar una data i ens podem equivocar un any més, un any menys. I les fonts també, si són d'una determinada edat, que a vegades has de recórrer gent molt gran, també a vegades pot ser que els anys se'ns en vagin, o fins i tot els noms de les persones, no? Per tant, aquest procés de contrastar, exacte, que tampoc es porta ara i que s'hauria, sí, de portar més, requereix de molt de temps. Molt de temps i contrastar, tu has dit, molt de tot aquella informació. Clar. Però després arriba un punt que aquests llibres històrics que porten tanta feina l'has de donar per tancat, perquè no el tancaries mai. Evidentment. A cap de temps sempre pot sorgir aquella documentació, aquella fotografia que no havies trobat, però arriba un punt quan ja dius tenim el 95% de fet del llibre, l'hem de tancar. Però realment un llibre d'aquestes característiques, un llibre històric d'aquesta mena, no el tancaríem mai, perquè és que no es podria editar. Sempre podríem anar afegint aquella cosa que surt puntual. Aquí tenim només quatre dels llibres que l'editorial Oliveres estrenarà aquest Sant Jordi, però en queden, si no recordo malament, 12 més. 12 més. Ens els repasses, Josep? Sí. Perquè veig que més has vingut amb la xuleta, no fos cas. He vingut amb la xuleta perquè, que com que són, molts de títols, i només faltaria que me deixés algun autor o autora, jo després tindria problemes. Endavant, doncs. Bueno, fem també un llibre de l'Anna Pujol sobre el Xavier Bulbena, que era el seu marit. Xavier Bulbena era una persona gran, Xavier Bulbena, molt important, que tocava moltes temàtiques, doncs eren uns contes i unes il·lustracions que ell va escriure, es va quedar en un calaix, mai ningú s'ho havia mirat, i la seva viuda doncs m'ho va venir a proposar, l'Anna Pujol, i fem aquest llibre. Després un llibre de la May García. La May García i és el quart volum del llibre Garrotxa d'Abans. Són aquells llibres que hi ha fotografia antiga d'Olot i de la comarca. Hi ha unes 1.000 fotografies que parteixen des del 1880 fins al 2020, el 2095, 1995, 2000, pràcticament. Després tenim el llibre de l'Anna Maria Vila i en Josep Maria Cros. Són relats, la gran majoria d'aquests relats són o que han estat finalistes o que han estat premiats en certàmens literaris de tot Catalunya. Ja és el quart volum. Tenim l'Ernest Causadies. L'Ernest ens ha presentat doncs un còmic. És un dels pocs còmics que es presenten a Olot. És una temàtica no gaire extensa a la comarca de la Garrotxa, quan ens va proposar, ens va agradar molt, perquè tot és ambientat aquí, amb Sant Esteve, amb el quadre del Greco, hi ha tota una trama del robo d'aquest quadre, amb una falsificació, i ha quedat doncs xulíssim, és la novetat. En Lluís Busquets. En Lluís Busquets és una novel·la, ens ho ha proposat, Crim inconclús, és una novel·la molt gran i de les poques novel·les que ja ha fet. La seva temàtica doncs són més temàtica científica, doncs aquesta vegada s'ha atrevit doncs amb una novel·la i amb un treball doncs excel·lent. Després en Joan Mercader. Joan Mercader, un altre llibre, un clàssic, sobre relats, sobre temes d'aquí, i amb fotografia d'en Josep Maria Julià, en Juli, que hi ha unes fotografies esplèndides a color. Salvador Plantalec i Joan Gelis, un llibre també que hi ha molt interessant, aquest portem 7 anys per tenir el tancat, és sobre la moneda de la Garrotxa. És un treball sobre la moneda, paper moneda o vals monetaris que es feien d'emissió dels municipis de la comarca, sobretot
bueno, Olot i Besalú és moneda comtal, de lo més endarrerit, però després hi havia la moneda que havia fet ajuntaments en l'època de postguerra, i vals monetaris. És un llibre que ens ha portat 7 anys i el donem per, diguem, tancat. Ens hi ha col·laborat també doncs, l'Institut d'Estudis Catalans, i ells dos, tant en Salvador com en Joan, són col·leccionistes i eren els millors especialistes que podien fer un treball tan rigorós i seriós com és aquest. L'Antònia Caritat, sobre un llibre sobre la història de la Mare de l'Altura, que va ser trobada en uns camps de conreu sobre el Mas Caritat, de la seva propietat, doncs, una mica sobre els arxius que havien trobat, sobre, doncs, lligant una mica la Mare de Déu trobada doncs, amb el Mas Caritat. La Pilar Riera. La Pilar Riera, també ja portem els llibres d'ella. Se li va fer a mans un manuscrit de... No era ben bé la Quinta del Biberó en permesos, però era un home que havia fet la guerra a l'edat de 16-17 anys i havia apuntat un dietari tot el que havia passat durant la guerra i posterior a la guerra amb els anys de mili. I és un fet real, no és novel·la, i té moments molt durs, molt que explica que anava, ell feia la batalla de l'Ebre i veia els seus companys al costat que havien morts a terra. Sí, sí. Una experiència molt, molt dura. Després tenim Eduard Labian, ha fet el llibre de la història del Club Escacs d'Olot. No s'havia fet mai i es fa la història. És tan gran la història que s'ha fet en 2 parts. Ara presentem la primera, que és potser la més àmplia, la més antiga, i l'any que ve ja estem preparant el segon. I després tenim amb Manel Soler, que fem un llibre doncs, amb l'Ajuntament de Sant Joan, caminant per Sant Joan les Fonts, que és sobre rutes turístiques, colada basalt, tiques, volcans, sobre doncs, aquests paisatges tan meravellosos que tenim de Sant Joan, però que podrien extrapolar a tota la comarca de la Garrotxa. Però aquest concretament el fem amb la Maria Vidal, l'alcaldessa de Sant Joan de Sons. Josep Oliveres, ha estat un plaer tenir-te avui amb nosaltres perquè ens expliquis què és el que proposeu de cara a aquest proper Sant Jordi per començar a fer boca, perquè la veritat és que hi ha molta cosa per triar i això demostra que la literatura a casa nostra té molt bona salut. Que havíem patit durant uns anys, però sembla que la cosa s'ha estabilitzat. Sí. Josep, gràcies, t'esperem un altre dia. Gràcies, i jo, si em permetes, una recomanació que, sobretot, que la gent que vagi a comprar el llibre, que comprin, sigui qui sigui, però literatura local, autors locals, que hem de preservar que la literatura de casa nostra no es perdi. Està molt bé que vinguin autors de fora, i és una cosa enriquidora molt important, però una cosa treu l'altra. Hem de mantenir que la literatura de casa nostra es mantingui. Gràcies. Doncs abans de tancar la finestra, coneguem quin és el temps que ens espera de cara a aquest proper cap de setmana. Hola, què tal? Hem tingut una setmana força seca, però la setmana acabarà amb alguns ruixats. De fet, al llarg dels propers dies, moments de pluja que ens convé molta, però igualment potser no fa gaire gràcia si hem de fer activitats al ras. La setmana, ja diem, només dominada pel vent, que en algun moment ha estat intens, amb aquest cel justament de núvols aplatats que podia copsar la Mercè Reixac des d'Olot a mitjans de setmana i també el que es diuen iridiscències, que són aquests fenòmens òptics, una mena d'arcs de Sant Martí que es formen al voltant dels núvols prims, que també podia copsar en Ramon Calvet des d'Olot. Al llarg del dissabte, un temps una mica més enrevessat, al matí força núvols baixos, un ambient fins i tot ben carregat, això farà que la propera matinada no sigui tan freda com nits enrere, i de cares al migdia s'obriran clarianes per tornar a carregar-se el cel durant la tarda, tarda i vespre de dissabte, per tant, amb alguns ruixats. Acabarà plovent gairebé a totes les viles de la Garrotxa, però sempre en forma de ruixats, no pas de pluja general. La temperatura de dissabte baixarà una mica pel que fa a la màxima, encara agradable, però no tant com els últims dies. I diumenge un temps, una altra vegada força enrevessat. Els ruixats més intensos els tindrem durant la tarda, i sobretot al sud de la comarca, amb alguna tempesta. Al migdia fins i tot també clarianes, per tant un temps molt primaveral, molt dinàmic, tindrem racions de pluja, però en general no ha de caure gaire aigua al cap de setmana. Pel que fa a la temperatura de diumenge baixarà una mica i, per tant, els propers dies no seran de tanta bonança com hem tingut al llarg d'aquesta setmana. Que vagi molt bé! Acabem d'aquesta manera la finestra a Olot Televisió. Que passeu un molt bon cap de setmana i tornem dilluns a la mateixa hora.